La riquesa d'un poble es pot mesurar de moltes maneres. Una d'elles seria la capacitat de generar activitats socials, de conservar velles tradicions i crear-ne de noves. A partir de la segona meitat del segle XX, Montornès del Vallès ha passat de ser un poble essencialment agrícola a ser un destacat centre industrial, experimentant una important transformació que ha donat pas a una societat més heterogènia, tant pel que fa als trets culturals, com, entre altres coses, a la manera d'entendre les festes. Ara, de festes en feien moltes, perquè en aquella època feien festes per Sant Antoni, Sant Isidro, tot, Sant Sebastià. Llavors hi ha la festa major de Sant Sadurní, que és el 29 de novembre, que és la pròpiament la festa del patró del poble. El principal era la festa major, no? Que era l'única festa que es feia aquell temps que era més important. En tot el sentit, l'estit, el tal, l'escondilla, les postres, perquè abans això de menjar postres és un logo, també. Abans tu passaves molt bé, bueno, però tu passaves bé amb el que tenies. I com que no hi havia res més, doncs aprofitàvem totes aquestes festes. Aquell poble que estem parlant, aquell poble ens coneixíem tots. I era molt bonic que la gran majoria del poble et trobaves en una festa aquí a la Lira. Abans sí, hi havia diumenge que la gent no anés a la Lira. I aquest caliu doncs es mantenia i t'agradava. En l'època de la República, dues entitats eren les encarregades de dinamitzar la vida sociocultural del poble, cadascuna d'elles amb una tendència política diferent. Abans de la guerra hi havia dues entitats culturals, Can Colón i la Lira. Uns deien que eren de dretes, els altres d'esquerra. Esclar, és com tot, els blancs un cantó i els vermells a l'altre. Perquè també eren bona gent els de Can Colón, però esclar, no eren ni de missa ni de capellans, ni de res. Però abans la Lira estava de la plaça del Pinto Amir, allà, i llavors la van baixar allà baix. Però sempre hi han hagut dos bandos, els de dalt i els de baix, sí. Inclús feien una festa major, els de dalt i els de baix. Acabada la guerra, esclar, es va abolir a Can Colón. A Can Colón recordo allò on era, aquí al costat quasi de la creu que hi ha aquí baix a la carretera. Bueno, llavors va quedar Dijol, perquè n'hi van haver alguns que anaven a aquell local que inclús van anar a la presó i tot, eh? Sí. A l'època franquista n'hi van anar diversos d'aquells que van, inclús n'hi ha alguns que van marxar a França i no han tornat. El 18 de juliol de l'any 1907, es va registrar la Societat Coral La Lira Instructiva i Recreativa de Montornès del Vallès, fruit del moviment dels cors de claver, que, de fet, ja funcionava al poble des de finals del segle XIX. Així, un cop regulada la seva activitat, la lira s'incorporava oficialment als cors de claver. Era una de les coses tradicionals del poble, una de les divertacions que també hi havia en aquell temps. La gent gran, els pares i la joventut, molts anaven amb el coro. Que anava molt bé perquè et passaves allà el temps, perquè, com t'he dit, com abans no hi havia gran coses més, doncs anàvem a ensejar dos o tres cops la setmana al coro. I esclar, tot això donava una mica de vida i alegria al poble. I al final el coro també es va quedar mixta, també hi van entrar les noies. Més endavant, ja parlem de... Però si parlem d'aquests anys primers, doncs no, era coro de només d'homes sols. Amb el pas del temps, la Societat Coral La Lira va esdevenir l'element de referència de la vida social i cultural de Montornès del Vallès. Quan el Montornès doncs, era un poble rural, doncs, hi havia els tres puntals. Un era l'Ajuntament, que s'ocupava d'administrar el poble, l'Església, que s'ocupava d'administrar les ànimes, i llavors hi havia la Societat Coral La Lira, que s'ocupava d'administrar les festes, el lleure. Pues era la nostra casa i és la nostra casa. El que passa que llavors els clans la van fer estimar molt perquè estava feta pels nostres pares.
Vull dir que no hi havia hagut paletes allà, el que feia, el que tenia una hora i anava a treballar-hi. Doncs la Lira era tot, era tot. I va durar molts anys que la Lira era la base del poble per trobar-te, per disfrutar i per gozar de la diversió que hi hagués en aquell moment. Això era la Lira. La gent gran hi anaven a jugar cartes, al dòmino, a prendre l'aperitiu el diumenge. Jo hi anava perquè hi havia l'avi. I quan sorties de missa, doncs anem a veure l'avi. Amb l'excusa de l'avi et pagava una rosella amb sifon o alguna cosa, i això era, mare Déu, semblava ja que... Era la casa, perquè no en tenien cap més. És a dir, festa, festeta, doncs la Lira. En aquell moment era el punt de referència per qualsevol mena d'activitat de caire cultural, que se centrava bàsicament doncs, amb el teatre, les gitanes, la coral. La coral no hem d'oblidar que va ser el referent a partir del qual neix la Societat Coral La Lira, d'aquí conserva el nom. El ball de gitanes ja es dansava a Montornès a principis del segle XX. Tot i ser una activitat molt tradicional, aquest ball va patir períodes d'inactivitat. L'any 1952, una colla de joves va recuperar aquest ball sota l'aixopluc de la Societat Coral La Lira i amb en Salvador Mas com a mestre. Nosaltres vam començar un grup de 8 parelles en l'any 51-52. Això va continuar el 53, que hi va haver un grup més complet. Realment érem de 12 o 14 parelles, realment 12 o 14 segures. I el quart any, què va passar? El part dels senyors tenien ganes de ballar, part de les senyores ja no hi havien ganes de ballar. I vam ballar amb unes nenes petites, que doncs aquestes nenes feien una mica d'omplir el local o el lloc que ballàvem, i ballàvem els homes sols. I aquest any vam continuar un any més. I aquí es va quedar parat. El grup escènic de la Lira va tenir presència a l'entitat des dels seus inicis i va ser una activitat força important, malgrat patir també alguna intermitència. I s'acostumava a fer l'obra de teatre i llavors un sainet. El sainet era doncs, una obra curteta, simpàtica, per treure el ventre de penes, de riure, perquè, curiosament, la primera part, que era l'obra important, era un drama i com més explorés, millor, vull dir que allò donava per satisfet a la gent, però després hi havia el sainet per acabar de completar-ho. Sí, eren obres doncs, clàssiques, que en diríem aquestes doncs, de costumistes del moment. Dient els títols gairebé ja te'n fas una idea, no? Que és La llei del cor, Quan ell és ell i ella, o clàssiques com podria ser La Pepa Maca. En vam fer moltes d'altres. Un mort sobre l'asfalt. La que va tenir més èxit va ser El camí del deure. D'una família bastant aposentada, que hi ha una germana doncs, que és una miqueta fresqueta i pren l'home de la germana. I era molt moralista aquesta obra. I va ser maca, va ser una obra molt maca. Va ser quan es va organitzar el concurs del Vallès. Bueno, la cosa és que vam guanyar de direcció, de primer actriu, de primera actriu i de millor obra. Durant la dècada dels anys 60, en plena dictadura franquista, el grup escènic de la Lira va viure un període de molta efervescència. En aquest context, les autoritats del règim havien d'assegurar-se que els assajos servissin només per a fer teatre. Un dia estàvem assajant en el teatre, que és i teníem la llum en l'escenari, però tota la sala estava fosca, no? I estàvem assajant amb en Serafí i tota aquesta colla, no sé quina obra estava fent. I hòstia, mirem al fons de la sala, cony. Teníem la Guàrdia Civil sentats allà que ens estava observant. Els mostricòrnios, la capa, tot,
que no fos cas que en lloc de fer teatre féssim algunes altres coses. La Societat Coral La Lira també va donar suport a diferents disciplines esportives. L'any 1950, el Club de Futbol Montornès va vincular-se a aquesta entitat. Per anar a jugar als pobles veïns, els desplaçaments eren poc segurs. Normalment era el camión de que repartia, recollia la llet, la duia a Barcelona. Aquest camión llavors era el diumenge, portava els jugadors en els camps veïns. Com que era el equip de futbol, la policia però no, ja, no es deia res abans. Fins que va ser possible. Llavors ja es va prohibir que doncs, no podia anar el camión portant doncs, l'equip de jugadors i una sèrie d'aficionats que s'hi anava. Tant el material com els espais on es jugaven els partits de futbol en els seus inicis eren molt precaris. No hi havia vestidors, o sigui, es havien de desplaçar del camp de futbol allà on es canviaven els jugadors, quasi uns 300 metres. Un pis era de la Falange, i allà hi havia les camisetes i tot això. Tant els visitants com els locals, allà es canviaven. I ens posàvem les camisetes i les sabates, i pujàvem per la carretera fins al camp de futbol. A la pilota no, la pilota anava cosida. De vegades, segons com l'agafaves amb el cap, et feia un nyanyo. Que foties un cap i et foties mal el cap, eh? I se s'allanta, lliguen la pilota, hi havia la càmera dins, el cosit aquell, si tocava aquí el cap et fotia un nyanyo. El futbol era el moment en què es desfermava amb més intensitat la rivalitat amb altres pobles. Els veïns no els teníem alguna d'envidia, tírria. I algun que no era tant de la vora casa, però per allà al cantó de Sant Celoni i tot això també hi havia rivalitat. Hi havia la nova, hòstia, la nova. I l'endemà anàvem a Cal Ferrer, allà a Vilanova, i ens teníem que veure amb aquells. A Montornès es van començar a veure pel·lícules gràcies a un antic cinema ambulant que voltava per molts pobles durant l'època estival. Era l'anomenat embut de la botifarra. De tant en quan, un cop o dos l'any, passava un home que era francès que anava amb un carro i portava una màquina de fer cine. I posava una pantalla, posaven cadires a la plaça i des d'allà feien pues, no... i la pel·lícula en blanc i negre. No? L'embut de la botifarra, exactament. Exactament, li deien l'embut de la botifarreta. Quan li venia bé, tallava la pel·lícula. I deia, ara passarem al plateret perquè tenia un nano que anava perquè hem de comprar uns pantalons pel nen, deia. Això de passar al plateret el passava almenys un parell de vegades durant la sessió, eh? Per si n'hi havia alguns que havien vingut tard. Més endavant, els diumenges es podia anar a veure pel·lícules als cinemes de la parròquia i d'en Pepito, que les passava a la sala de la Lira. Els més joves, a més de gaudir de les projeccions, hi trobaven altres al·licients. Hi havia com uns, com unes mines de carbó que s'utilitzaven per la màquina de projecció. Per pintar anava la mar de bé. I una altra cosa que recollíem eren els trossets de les pel·lícules que, quan es tallava la pel·lícula, que es cremava, que s'havia tallat, bueno, quedar-te un trosset d'aquells era com tenir, qui sap Déu què, sí, sí, filmines d'aquestes, com si fossin diapositives. La gran afluència de públic als cinemes era aprofitada pel règim per divulgar la seva propaganda sota l'aparença de noticiari. No se sortia, si no feien aquí la pel·lícula. El nodo tenia que sortir. Bueno, el nodo principalment, pues, bueno, que si hemos inaugurado el pantano tal, que si hemos esto, que si el generalísimo ha pescado una trutxa o un salmón de no sé quantos quilos. O sea, era una mica de notícies, però principalment del govern, diguem-ne. Durant la dictadura franquista, totes les pel·lícules havien de passar pel sedàs de la censura per poder ser projectades. Si una pel·lícula hi havia una mica que, o sigui, t'havies d'imaginar, no? T'havies d'imaginar que hi havia una miqueta ja que cosa així, zas, i ja saltava, eh? Vull dir que... Petons que eren gairebé que avui en dia
fins i tot el Sant Pare els beneiria, vull dir que, però en aquell moment no estaven pas de cap manera consentits. Imagina't, a la sala parroquial quines pel·lícules realment podien passar, ja ens ho podem imaginar. En Charlotte, en Jaimito, del Gordo i el Flaco, amb el Nodo sempre davant, i una pel·lícula, doncs, no sé, de Coselito, jo que sé, a cantar. Però naturalment sempre una d'aquestes hi havia algun petó o alguna cosa d'aquestes. Ell ja ho sabia i posava davant de l'objectiu, posava la boneta. La boneta és el que porten així. I durant una estona que s'havia fet un fos i no era precisament un fos desitjat i esperant, no? Algú de tant en tant sortia algun pito per allà xiulant, algun xiulet queixant-se, però és el que hi havia, aquesta era la censura, doncs, típica i tòpica d'allà, de la parròquia. Allò era pecat. En el context d'un règim dictatorial que va adoptar els valors de l'Església com a únics i universals, reforçar la fe catòlica va ser un dels pilars per tenir una societat dòcil i obedient. Una de les eines per aconseguir-ho va ser la Santa Missió. Va coincidir en el 54, el novembre del 54, que feia d'escolar. Estaven 8 o 10 dies. I recordo que eren dos homes, o tres, que anaven, no negres com un capellà, anaven com els frares, que tenien aquella caputxa, però la tenien a darrere. Cada dia feien, sermonejaven. No sé, explicaven la vida de Jesucrist, com havien de ser. No sé, parlaven, però nosaltres no estàvem per lo que deien, des del punt de vista nostre. Però sí, hi havia gent gran, doncs, que la església era plena, però cada dia. Jo crec que hi anava molta gent sense tenir grans sentiments religiosos, simplement perquè era això. I que en aquest sentit el franquisme havia funcionat. És a dir, havia acostumat a la gent, per convicció o per respecte o per por, a assistir als actes religiosos per no fer-se veure. I a Montornès això es notava. La gent que no assistia mai a actes religiosos estava assenyalada amb el dit. A finals del segle XIX, el pare Josep Manyanet va fundar diferents congregacions religioses amb l'objectiu apostòlic de preservar els valors de la família. L'any 1907, 6 anys després de la seva mort, naixia una iniciativa per difondre el seu ideal, les anomenades visites mensuals domiciliàries de la Sagrada Família. Amb el temps, aquesta tradició ha transcendit el fet religiós i ha perviscut en molts pobles i ciutats. Consistia en una capelleta que hi havia Sant Josep, la Mare de Déu i el Nen Jesús. Hi havia una saladora que em deien que era finals de mes, passava per aquella casa, recollia els cèntims de cada mes, la netejava i la passava, darrere hi havia una llista, a casa de fulano. I aquella passava a casa sotana, donava aquella tota la volta. Doncs n'hi havia 5 o 6, passaven a 6. Que és quan agafaves la capelleta ja, tot aquell camí de vinya, de camí de carro, i allà hi havia l'altra casa. I en l'altra casa igual. Can Solquet, Can Comas, Can Corot, Can Gec, bueno. A finals de l'any el que recollia s'entregava, i encara es fa ara, s'entrega la parròquia. Quan Montornès era un poble petit, a més del capellà, hi havia altres persones del poble que gaudien del respecte de tothom, gràcies a la seva professió. A Montornès, com llavors a tots els pobles, hi havia tres persones que eren respectades. Era el capellà, el metge o el mestre. Era el que deia el capellà i anava a missa. El que deia el mestre, doncs, també era respectuós, o el doctor Floc, el metge. I si jugàvem a futbol, al camp de futbol, passava el capellà o el mestre, ningú deia res que paréssim. Però tots ens paràvem, ens posàvem fila índia i al capellà li fèiem l'amistat, però ell sense parar. I el mestre posava el dit així i tothom li deia, usted lo pase bien, i continuaven jugant. La proximitat amb Barcelona i l'entorn rural feien de Montornès un bon lloc on estiuejar.
Per aquest motiu, el poble experimentava un considerable augment de població durant els mesos estivals. El poble, a l'estiu, era un altre poble. Sí, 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 els bernejans, llavors, en aquell temps, participaven en tot. Hi havia una gran majoria de gent d'aquesta estiuejanta que eren amables, simpàtiques, que es feien amb la gent del poble. Una gran majoria. I això era bonic. I ens agradava. I també donaven vida al poble. Tot i tenir un tracte molt cordial amb la gent de Montornès, la vida quotidiana dels estiuejants no es barrejava habitualment amb la de la gent del poble. La colla dels senyors anaven amb els senyors i la colla del poble anava amb els del poble. No ens freqüentàvem. Si haguéssim estat dintre del poble, potser sí que haguéssim tingut més relació, però estar a les afores del poble, que tot eren estiuejants, que hi havia nanos de la meva edat, clar, que a Martí tenien golfito, tenien tennis, tenien frontón, tenien piscines, clar, quasi pràcticament, o casa el Rocumbert, que també tenien piscina i tenien d'això, no? Bàsicament ens movien per aquí, no? En el meu cas, pràcticament, era quasi tots del poble, pel fet de no anar amb una torreta, sinó d'anar amb un carrer. La vida que jo tenia normalment a Barcelona durant l'any, anar a l'escola, al parvulari o a l'escola, era una cosa molt més monòtona, molt més grisa, i Montornès era que s'obrissin totes les portes. Montornès en aquell moment a tots els carrers es podia jugar tranquil·lament la canalla, perquè no hi passaven cotxes ni passava res, i a més vam tenir la sort d'estiuejar llogant un pis del carrer Sant Lluís, que coincidia que hi havia molts matrimonis joves i, per tant, molta canalla de la meva edat. Llavors, la colla d'estiu per mi ha estat impressionant. Els nois del poble, els nois de 20 anys, els encantava intentar lligar a les minyones dels estiuejants. Però era excepcional que intentessin lligar a les estiuejantes. O sigui, hi havia un classisme molt marcat. Les minyones les veien properes, les veien de la seva gent. Els estiuejants les veien senyoritos de Barcelona. El jovent, sobretot, els nens, oh, aquí hi ha les minyones, bueno, que venen les minyones, com si fos, saps? Com si les minyones ho donguessin tot, i no era així, tampoc. Perquè jo, gràcies a Déu, doncs, vaig trobar amb l'Antonio, que em va respectar, que ens vam arribar a casar, que ens vam casar i punt. Però sí que n'hi havia molts que anaven per aprofitar-se, sí, i tant. El ball era una activitat en què els joves tenien l'oportunitat de trobar-se i, per tant, era molt esperada. Gairebé tots els diumenges es feia el ball al local de la Lira. Llavors, allà a la Lira fèiem ball amb gramola i anàvem a ballar allà amb una gramola d'aquelles. Tenia un local, una saleta petita, amb una mica d'escenari, i allà els diumenges de la tarda, cap al tard, es havia arribat a fer ball, però amb un ratllo gramola, hi havia un senyor que posava un disco, s'acabava aquell ball, un altre disco, o sigui, amb un antic aparato. El ball era el moment que aprofitaven els joves per relacionar-se i, si era possible, per festejar. A l'avi de casa ens explicava, a la Berturo, que quan anaven a ballar també es feia ball a l'Arrabal, que ara és Vilanova del Vallès, i sempre es queixava que les noies anaven sota la vigilància de la mare. Una noia sola a ballar no hi anava. I quan ell intentava fer algun petó amb una noia i acabava fent-li, la noia s'havia de fer l'ofesa, de dir, què m'has fet? M'has fet un petó, això no és correcte. I ell els hi contestava, mira, si no t'ha agradat, m'ho tornes. Normalment, les noies, quan anàvem a una festa, sempre venien acompanyades de la mare o la veïna que també portava la noia, es cuidava també de l'altra veïna, que deia que jo no puc venir, cuida't i vigila la meva filla. Bueno, aquella època hi havia bastant control, sí. O sigui, això d'anar soles, que, bueno, és igual, perquè si hi havia d'haver-hi, hi havia, Si la carabina es distreia... Hi havia el ball del fanalet, que s'apagaven els llums, i allò quedava una mica a les fosques. Si comencem a buscar,
el punt del detall, d'aprofitar-te una mica més. Els tabús i el sentiment de culpa eren les eines que utilitzava l'Església per aconseguir que tothom actués d'acord amb la moral establerta. Sempre que hi ha una relació, un contacte, doncs sempre es presta que vagi a més, no? El que passa és que hi havia el freno, ja dic, el freno de moral i pels principis que havien al col·legi, no? Una colla vam anar, hi havia lluna plena i vam anar a la muntanya i a veure com les estrelles i aquestes coses. Estàvem estirats, jo tenia una nena al costat, una noia, i tenia una palleta d'aquelles del camp, i la palleta la tenia agafada ella, i jo a l'altre costat, no? I d'aquí no va passar, vull dir... Tenies molts càrrecs de consciència si passava algú més, no? Era tremendo, no? I crec que no era bo, tampoc, no? Abans què passava? En els col·legis nacionals i a l'Església es donava molt punts d'aquests i rebies, doncs, aquests sermons o aquestes prèdiques o aquests consells, que tot això era pecat mortal. La influència dels pares en els afers personals dels fills acostumava a mantenir-se fins al matrimoni. Entre la parella d'aquest temps sempre estaven controlats. Sempre hi havia el guàrdia a la porta o allà on t'estiguessis. I quan marxaves, el guàrdia darrere, que no et paressis a la porta. La seva mare o el seu germà, quan sortíem, doncs sempre la tenia. I inclús, com ho vaig prometre, jo tinc família a Sant Ginés de Vilassar. I allà es feia una festa dels avis. I esclar, hi anàvem a peu, i allà un rato, eh? Doncs hi vaig anar-hi un any amb la nòvia. Feia poc que eren promesos, però va voler venir la sogra, eh? I va aguantar. Nosaltres, jo i la meva senyora, vam poder anar sols quan vam decidir casant-se per anar a invitar la família, que en teníem doncs, en diversos punts, doncs llavors ens van deixar anar sols. En aquell moment ens van donar aquesta llibertat. El sexe era sagrat. Nosaltres, fins que no arribava el dia del casament, doncs podia dir no hi havia aquesta llibertat si podem donar aquesta paraula. Tot l'altre era passar-ho bé, acostar-te i hi ha alguna més, però no arribar al final. Bastant amor, perquè tothom confiava que la mare alguna cosa li hauria explicat a la noia perquè no s'esverés a la nit de nuvis, però no sempre era així i els nois també eren bastant inexperts, amb la qual cosa es vivia més com un temor que no com una gran joia. Crec que algunes nois com noies, si tenien noció d'algú, era de veure les bèsties, per dir algú. Cony, això com ha d'anar, aviam, això així... Cuidado, que en aquell temps, de vegades també un feien el gol de penalti, per dir-hi d'una forma, eh? També m'explicava la tieta Rosa, la dona de l'avi Arturo, que així com abans de casar-te era molt indecent i molt mal pensat i molt criticat si la dona quedava embarassada abans del casament, un cop havia passat el casament, si no et quedaves embarassada també eres criticada i patien una persecució familiar i fins i tot del mossèn. S'anaven a confessar i el mossèn els deia, escolta'm, què està passant que no estàs embarassada i no tens fills? Això no és correcte, perquè el matrimoni està pensat per procrear. Les festes amb marcat contingut religiós tenien un gran seguiment i eren les més solemnes. El calendari litúrgic s'iniciava amb el Nadal, una festivitat bàsicament de recolliment familiar. El Nadal ja es començava a la vigília, a la missa del Gall, a les 12. L'Església era plena de gom a gom, jo parlo de principis dels anys 50, s'allargava fins allà a les 2 i després a casa, quan s'arribava a casa, fèiem el ressopó, que en dèiem, encetàvem una taula de torrons, pa amb torrons i cap a dormir. I el dia de Nadal
Recordo que anàvem a casa del meu avi, feien cagar el tió amb els meus cosins. Xocolata, un parell de tauletes de torrons, alguna galeta. No, com ara, no les bogeries d'ara, que ara està regala, està roba, caga. Ara ja s'ha canviat, home. Una de les dates més esperades pels més petits era la nit de Reis. Va durar uns anys que rebíem uns reis que parlaven en llatí. I ens feien una explicació allà, en el Teatre de la Lira, que quedàvem, bueno, le regiorum, d'orientarum, portarum a los nenascum enenascan de Montornès, pelotarum, llibretorum, tot acabava amb vorum, arum, hierum, eh? Vull dir que era, bueno, esclar, tota la mainada, doncs, allà bocabadats, perquè aquella parla no l'havíem sentit, bueno, sí, de tant en tant l'havia sentit a missa alguna vegada. Jo cada any una decepció, perquè volia una bicicleta i no hi havia manera. Jo pensava, com és que a la Madalena els hi porten bicicletes? Jo he sigut bona, perquè aquell, el primer, l'últim mes, bueno, feia una bondat. Sé que anava a confessar-me amb mossèn Ramon i deia, és que no tinc cap pecat, mossèn Ramon. I ell em deia, au, doncs així, continua, continua, filla, així. I era perquè, bueno, feia una bondat tremenda, però la bicicleta no arribava. Amb pocs recursos a l'abast, els nens i les nenes havien d'utilitzar sovint l'enginy i la imaginació per crear nous jocs o fer-se les joguines. Els jocs era acompanyar-nos de la inventiva, de lo que donava la inventiva. Ens buscaven els mèrits per distreure'ns, amb escopetes de canya, amb vímet, amb pistó, amb mandrons, i ens ho fèiem nosaltres. De les llaunes que evidentment s'arreplegaven, foradar, amb un clau foradaves, i d'un amb l'altre els lligaves amb cordills. Podia ser una llauna, podia ser un vaixell, podia ser un cotxe de carreres, podia ser qualsevol cosa. Normalment jugàvem al carrer amb les bales amb balins. Inclús allà on jugàvem amb cartons, posàvem cartons d'aquells dels capses de misto. Us que traiem les dues cares, les plantàvem, cada 2 metres posava un balí o un cartró. Si tenies la sort de que a la primera tirada tocaves un balí, era teu. Tornava a tirar, si no el tocava, allà es quedava la bala. Al final, qui guanyava? El que més cartons havia guanyat o més balins? Però no ens jugàvem nosaltres, eh? La gent gran, els diumenges a la tarda, també jugaven. Aquells jugaven en cèntims. Van ser plantant cèntims i jugaven a bala, i el que tombava el cèntim, doncs el quedava. Les nenes tenien una altra forma de jugar. Molt cuitamagar, la xarranca. Es feien uns quadrats al terra i tiraves una pedra amb un quadrat. Amb el peu vas tirant un tros de pedra, doncs hi vas anar, que no has de trepitjar les ratlles. I era molt xulo. Havies de tenir bastant equilibri per anar saltant a peu coix, agafar la pedra i sortir-ne. A Sant Antoni Abat se li atribueixen curacions miraculoses a persones i animals. Per aquest motiu, era venerat pels pagesos i era considerat protector dels animals domèstics i de càrrega. Sant Antoni, doncs mira, primer missa, a professor i a ballar. I tiraven caramels, si era un carro, tiraven caramels a la canalla, però sí, a la plaça dels col·legis, a la paret del cementiri, passaven allà i beneïen els cavalls. Quasi tots els pagesos, tots els animals que hi havia de tir, hi havia nens i amb els cascos pintats i magos. I el pare ben netejava el collar. Ben brillantet i ben arreglat, sí. Aquell dia, sí, pobret. I hi havia un, el Zidret, em sembla que era un macho, que es feia esquilar en la grupa de la dreta o de l'esquerra les sigles i l'any. Es veien tros així de lletres dels pèls que l'esquilet li retallava. La Setmana Santa és un dels moments més rellevants del calendari litúrgic cristià. A través de diferents pràctiques festives i rituals,
la comunitat cristiana recorda i recrea els darrers moments de Jesús a la Terra. Un d'aquests rituals era l'anomenat salpàs. Abans d'arribar a Setmana Santa passava el mossèn amb els escolans i et passaven cada casa i et feien el salpàs. Consistia en sal amb aigua, feia unes oracions al capellà i amb una cullera l'agafava, pum, m'enclastava al costat de la porta de l'entrada i de les quadres que hi havia, si anàvem quadres així de pagès. I la costumera de que els hi donguessis ous, o bueno, el que bonament podies, i allò era per repartir, suposo, amb la gent que ho necessitaven del poble. I si ja a la tarda, cap última hora, cap a les cases de senyors, allà es donava una miqueta de berenar, nosaltres marxàvem i ell es quedava, cap allà es quedava, allà a la casa, bueno, parlant de les seves coses, segurament. Segurament a treure'ls i quartos, si eren senyors o eren rics. Començava el diumenge de Rams, que era molt concorregut, palmes i palmons, amb llaços al terç superior dels palmons, les palmes, principalment les noies, engalarnades amb, com rosaris de dolços, i els que no tenien tant recursos econòmics, amb un branca de llaurer, olivera, i, però la plaça de l'Església era plena, plena, plena. Pel Dijous Sant es muntava l'altar del Santíssim, que deia, tot ple d'espelmes i flors i els rams per les parets, els rams i palmes, i allà es feia la vetlla del Santíssim, venien dones fins a altes hores de la nit. Però feien torns, anaven fent torns per no deixar mai l'església sense ningú. I el Divendres Sant era l'ofici, i el que disfrutava més era l'hora de matar els jueus. Allò sí, xivar i picar i... Ja que feia d'escolar, estaven tancats a la sagristia, tancades les portes, quan sentíem que picar allà amb una fusta que hi havia amb les barres dels ciris allà a terra. Perquè devia ser l'hora que devia morir, que feia una, no sé, anàvem parlant oracions i explicant el que era la vida de Jesús, l'agonia i tot això, i el moment devia ser de morir, que es representa amb les passions, la tempesta, trons i llamsis, devia ser això. I en dèiem matar els jueus. Tradicionalment, els grups de caramelles sortien a cantar per tots els veïnats, anunciant amb les seves cançons la resurrecció de Crist. A canvi de la bona nova, la gent obsequiava els cantaires amb un donatiu. Amb el pas del temps, les cançons eminentment religioses van agafar un caire més popular. El dissabte al dematí ja es feia la missa de resurrecció i a la tarda crec que havíem sortit, començàvem a sortir les caramelles, però tot el diumenge i tot el dilluns, per tot el poble i les cases de pagès, i si hi havia les cases de senyors, també. Ai, també, mare de Déu, si hi havia de caramelles, jo crec, pujaven a dalt la cançó aquest. Mare de Déu, pobrets, va fer aquelles caminades, de cansar la casa, de casa Can Comas. I ja ho anaven seguint totes aquelles morades de cases de pagès. Et venien a cantar dues cançons cansats. Sí. Les caramelles les fèiem quan érem més jovenets, que les fèiem amb mossèn Ramon. Venia en el col·legi a preguntar qui volíem cantar caramelles, que érem tots en aquells moments, i llavors ell posava uns dies a la setmana, el dissabte quasi bé sempre era, perquè com que llavors sorties del col·legi, perquè anàvem a col·legi els dissabtes també, doncs ja a la tarda ensejàvem caramelles. Sí, sí, va tenir èxit, i tant. I tant que s'esperava anar a cantar les caramelles i l'excursió. A vegades en Montornès quedava mig buit, perquè, esclar, marxar, si anàvem 70 o 80 infants, nois i noies, la majoria tots anaven acompanyats. Clar,
El poble, si marxaven 100 o 150 persones, es veia un buit aquell dia. El primer dijous, passats 10 dies de la Pasqua a Granada, se celebrava la festa del Corpus, dedicada a venerar l'Eucaristia. Bueno, el Corpus era molt maco perquè es feia la professó sortint de l'església fins a baix de tot el poble. I tothom posava testos i flors. I les millors vànues que tenies a casa les posaves en el balcó. Oh, i tu la tens més maca, tu no la tens... Això, cosa de les canalles, no? I llavors anàvem a buscar flors d'una amiga meva i jo, com que anaven a Barcelona els meus pares a buscar peix en el Mercat Central, doncs ens portaven amb el camió i ens deixaven per allà a Montcada, que hi havia molta ginesta. I llavors, quan ells pujaven, ens recollien. I ho vam fer un parell d'anys i portàvem uns coves de ginesta preciosos. Sí, sí, tothom a veure qui podia fer-ho millor. Aquí a Montornès, en els carrers, uns 10 o 12 altars engalanats. L'altar era una taula amb les tovalles blanques, amb flors, preparar perquè venia el Corpus, la custòdia, el capellà, i van a fer les oracions i la benedicció. Doncs perquè entressin allà, al terra hi havia uns d'una manera, els altres d'una altra, però generalment hi havia pètals de rosa o de clavells a terra, és una catifa, els que havien fet la comunió abans vestits de comunió o uns altres anys, el tal han portat amb 6 homes, el capellà a sota amb la custòdia i els escolans amb la creu, els dos cirials, per davant. Montornès, la festa d'hivern, té lloc el 29 de novembre, en honor al seu patró, Sant Sadurní. Tot i així, la celebració més lluïda era la festa major, que, situada el tercer diumenge de setembre, coincidia amb el final de la verema i els darrers dies dels estiuejants al poble. Esperaves la festa major amb candeletes. Candeletes les paraves de 3 dies sense dormir, treballant, i perquè llavors es havia de treballar igualment, però aleshores les traies d'allà on volguessis, però era la festa més gran i més maca. I hem de tenir en compte que la gent dues setmanes abans ja anava esverada, per dir alguna cosa. Tothom ho esperava, les noies es feien vestits. Ui, tant. Era, si em podies estrenar tres, més que... Jo recordo un any que vaig anar, i tot això que treballava a casa, no?, però anava de jornal, i la mare m'ha dit, mira, de collir cireres. Diu, tot el que guanyis a collir cireres, et pots fer els vestits que vulguis. Me'n vaig fer tres aquell any. Llavors no hi havia gaires calés, com jo mateix i així, la feina que tenien era comprar-te un trajo i la teva corbateta i a ballar com Déu mana. Camisa, corbata i calor allà dintre l'embalat. Passaven i deies, ostres, aquest és el que... Dos dies al bany el veies vestit amb quatre parracs? Sí, sí, era el mateix, però realment feia goig. I a vegades et trobaves que et havia comprat unes sabates i era un número menys la feina que deixies per ballar i per anar a casa. No, oi? Com el Nadal. Era una cosa extra. I tothom tenia feina a matar, a plomar i a coure, diguéssim, I llavors a la taula es feia a casa meva per ajuntar-nos a la taula per la festa major. Juntant-nos a 15, 14, 16 persones ens hi ajuntàvem. No a casa meva, i moltes cases. Inclús recordo que el meu oncle tenia vaques. O sigui, abans se n'anava a la tarda a Sant Fos, anava a venir les vaques així, i tornava a venir a sopar i al ball de nit a veure els fills ballar. O sigui, era, era una festa gran, una festa gran. Era la festa major. L'embalat era un element molt important, ja que acollia les activitats més animades i lúdiques d'aquelles dates. Quan portaven l'embalat, el primer camió que arribava amb les antenes, tots darrere el camió a veure com portaven les antenes i les plantaven. Hombre, l'embalat el fèiem al costat de la Lira, allà en una plaça que hi havia, i esclar, pues, 3 o 4 dies abans ja començaven a muntar. Portaven uns pals que en deien les antenes, que les posaven, posaven unes cordes, llavors tenien una vela, que amb aquelles cordes l'aixecaven, i allò quedava tapat. Inclús gent gran anaven a veure com posaven la vela a l'embalat. Estaven una setmana per fer l'embalat,
Aquesta vela, en els primers anys, era una vela que perdeno, perquè el sol no toqués, però si plovia, a dins plovia. Cada poble, segons el pressupost, anava adornat amb, que si amb cortines, que si les làmperes més grosses, en fi. A veure qui el podia tindre més maco, perquè també hi havia això, a veure si Vilanova, bueno, el Raval que en dèiem abans, a veure si, com el tenen. Oh, i amb un molt tenien unes làmperes, a veure les nostres, i sempre hi havia aquesta cosa de veure qui el tenia més maco, els palcos i tot. L'escenari muntat d'una altra manera, amb aquelles teles i robes, cortines, cortinatge, estava molt bé, estava molt bé. I tant, és que feia molt de goig, eh? Buscaves els punts febles que poguessin tenir per poder-te colar per dintre l'embalat, perquè per sota la tela et podies passar i anar per sota els palcos i els més grandets, doncs, mira, era motiu per veure si veien alguna cameta de les noies. A vegades es aconseguia entrar allà dintre a base d'experiència, de petit, i buscar per quin forat podies entrar. Llavors ho deixaven passar o no ho deixaven passar. O també hi havia d'estirar d'orelles. Sí, sí. Una de les activitats més esperades de la festa major era el ball. Hi havia el ball de tarda, ball de nit, i al migdia tocaven 5 balls. Vull dir que encara estiguessis cansat de ballar la tarda a la nit, t'anaves a fer una mica de migdiada, aquells 5 balls no es perdien. Aquells 5 balls era el millor que hi havia. Jo ja era casat, i la meva dona se'm va anar a dormir amb la canalla, o tenia feina amb la canalla, i jo me'n vaig anar a la Lira a fer el carajillet. I allà em vaig trobar 3 més. I era l'últim dia de la festa major, el dia que es tira el confet i tot això. I coi, després del carajillo, cap a ballar, els 3. I varen ballar amb unes senyoretes especials. Eren les minyones de Cal Roc Humbert. Però tot el resto dels balls, amb elles. Sempre ballant amb elles. Bueno, quan l'endemà va saber la meva dona i va haver-hi la gran repulsa. Però resulta que al cap de 2 o 3 dies va venir la senyora de Cal Roc Humbert, una iaia, la mestressa, i la va felicitar perquè el seu marit havia tret les seves nenes a ballar. Vull dir que allò va ser el que em va salvar i curar. Les noies que volien ballar se sentaven a les cadires de baix, als palcos. I em deia, bueno, que me'n guardaràs. Escolta, el primer i el segon i aquest, el tercer, i la dansa del dematí. I això, pensa en mi, eh? Sí, no, de balladors en teníem. En teníem de balladors, sí, sí. I si venien forasters encara millor. Jo una vegada va vindre una holandesa que era família dels amos, era molt guapa. I tothom volia ser amic meu per ballar amb ella. I aquestes coses, no? Que quan ho recordes, doncs fa molta gràcia. A més de l'afició que podien tenir alguns veïns pel ciclisme, a Montornès es va popularitzar la cursa ciclista de la Festa Major. El ciclisme en carreres va començar potser l'any 40 i pico. Es va fer bastant popular. I venien corredors de Granollers, de Sabadell, de Mollet, venia bastant gent bona. Bueno, sempre feien el mateix, voltes al circuit de Montmeló, Palou, Montornès, que a Montmeló encara no hi havia el pont, es passava a baix a l'aigua. A davant anava una moto, que era del Carinyena, que tenia una moto petita, no sé, i anava davant obrint pas. El futbol també tenia el seu moment de preeminència durant aquestes dates. A partir de la Festa Major, abans de començar el partit, es tirava el kick-off. El kick-off era un personatge, sé que el meu avi era present al sindicat i un any va tirar el kick-off ell. I un o dos anys, un d'aquests estiuejants que tenia un amic o l'estiuejava per aquí, amb una avioneta, passàvem a l'avioneta dues passades i tirava la pilota que es començava el partit. Naturalment la pilota no quedava allà. La pilota anava contra els pallers i després a buscar la pilota i mentrestant jugaven amb una altra i tot això.
quan Montornès era un poble eminentment agrícola, l'economia i l'estructura del seu ajuntament eren molt minces. Aquest fet obligava a buscar diferents fórmules per finançar la festa major. Els primers anys ho feia l'Ajuntament, però els últims anys ho feia la Societat Coral Oliera. Però aquella època l'Ajuntament era mínim i per tant l'Ajuntament li anava molt bé que l'Associació Cultural del Poble s'encarregués de tot. Si feia falta se li destinaven uns diners d'ajuda, ja us apanyareu. Hi havia un grup de nois que passaven per les cases i necessiteu un palco? Doncs deies que sí o deies que no. No, jo vull quatre cadires. I amb això es finançava la festa major, amb el palco, les cadires i les entrades. El noi que era ballador, li feien un tiquet de soci. Li feien un tiquet de soci per poder ballar tots els dies i també era un preu diguin. I la gent que venia de fora, aquests pagaven una entrada. I una cosa que també hi havia, que era el llibret de la festa major. El llibret era anar passant per les botigues i fàbriques del poble que s'anunciessin. Que de fet era un anunci que com a anunci no servia per res, perquè es feia una edició mínima d'aquell llibret que pràcticament es distribuïa els mateixos que s'havien anunciat, i poca cosa més. Però tothom sabia que allò era un donatiu per la festa major i ja està. Amb la intenció d'incentivar l'estalvi, la Caixa de Pensions per a la Vellesa i d'Estalvis va promoure l'any 1916 la Festa de la Vellesa. A Montornès, aquesta iniciativa va començar l'any 1960 i aviat es va convertir en una festa molt viscuda. Sembla que es trobaven per allà a la Lira, pujaven en processó cap a l'església. Llavors l'avi o l'àvia, que d'així anava a acompanyar pels padrins. Acostumant a ser ja els nets, que doncs, la noia acompanyava en l'avi i el noi acompanyava l'àvia, no? A l'església se celebrava la corresponent missa i llavors baixaven a la plaça de la Lira i en allà hi havia un petit, no embalat, però arreglat amb guirnaldes i papers i tot això, i paperer, i allà es feia un refrigerio de tots els convidats. Doncs alguns joves sortien a recitar alguns poemes. Si cantaven el coro, les caramelles, si es ballava alguna peça, si hi havia gitanes o esbart o així, i els parlaments de les magnífiques autoritats que deien. Durant els anys 60 del segle XX, Montornès va experimentar un augment demogràfic important a causa de l'establiment de nombroses indústries a la zona i la construcció del barri obrer Ciudad Satélite, posteriorment conegut com a Montornès Nord. Aquest barri va esdevenir un pol d'atracció per a gent de tot l'estat, persones que, en venir, van aportar noves festes, entre les quals va destacar la seva festa major per Sant Joan. Aquest augment poblacional va beneficiar també el cinema del poble. Quan ja el Pepito va plegar que es va posar l'oferil, doncs llavors, esclar, gent de polígono, gent d'aquí, hi havia cua. O sigui, si el cine començava a les 4, hi havia vegades que a les 3 de la tarda en la carretera hi havia cua per poder entrar en el cine. O sigui, hi havia... Sí, tenia èxit, doncs, vaja, tenia èxit. Des de l'any 1907, la Societat Coral La Lira ha estat el paraigua de moltes iniciatives culturals i esportives. Ha viscut moments d'esplendor i també moments de poca activitat. Durant els anys 50, es van sembrar les llavors que, amb el pas del temps, han permès arrelar diferents entitats i propostes festives. Un dels darrers moments de més activitat de La Lira va coincidir amb el final de la dictadura a mitjans dels anys 70, quan un montornès ja industrial i que havia viscut una transformació social important va treballar per recuperar tradicions i crear-ne de noves. Arrel de que es va inaugurar el nou estatge de la Lira en l'any 70, finals dels 70, no hi havia coro ni gitanes. I perquè la inauguració fos una miqueta rellevant i que hi havia hagut coro i gitanes, van venir les gitanes de Montmeló a ballar allà a la pista i el cor de Vilanova a cantar. Es va tornar a enrigar gitanes i la coral i
i el teatre, que també poc o molt sempre hi havia hagut. Quan nosaltres érem joves i teníem les canalles de 8, 10 anys, 12, i llavors es va haver-hi, hi havia bàsquet, hi havia balonmano, fèiem futbol sala, llavors les gitanes, que vam fer unes colles precioses. I aquí es van viure potser 5 o 6 anys, amb una il·lusió, un gran número de gent, inclús com estaven els ensatjos aquí a la Lira, els familiars venien, que semblava que aquell local ja era el dia de què es feia la festa de gitanes. I es va viure, doncs, aquests anys, uns anys molt bonics de ball de gitanes. I inclús, et diré, que es va anar a ballar a Alemanya. Aquests anys van ser els més bons per mi. Va haver-hi molta, molta animació. A principis dels anys 80, Montornès va deixar enrere el poble petit que havia estat, per incorporar nous montornesencs i montornesenques i convertir-se així en una societat més complexa i diversa. És en aquest context que l'Ajuntament va assumir el rol que fins llavors havia tingut la societat coral La Lira, donant aixopluc a les entitats existents i assumint nous reptes i noves iniciatives festives. Iniciatives que han contribuït a reforçar el teixit associatiu del poble i que, amb el pas dels anys, han esdevingut també tradició. Generacions senceres ens han transmès una manera de viure, de gaudir, d'entretenir-se, de relacionar-se. Gràcies al testimoni de la nostra gent gran, recuperem l'essència del montornès petit i rural que ens ha precedit. L'ús que fem d'aquest llegat determinarà el nostre futur com a comunitat. Els vespres a l'estiu, la majoria de gent sopava amb foc al carrer. Amb una cadira hi posaves el plat, de la manideta amb una altra cadira, i cada dia, allò era el fabulós, home. A més, el que era més bo era la convivència i el coneixement de cada persona i de cada família. Tots ens coneixíem, els pares, els avis i els fills. I això era molt bonic. Tenia la veïna que jo estava passant la grip i ella era la que em cuidava. Això no es paga mai amb cèntims. La vida era el carrer. No hi havia res més. La vida del carrer era bonica, perquè et coneixies amb tot el poble. I trobessis com que et trobessis, sempre un saludo i una paraula o una notícia t'arribava. I això era molt bonic. Ens ho passàvem molt bé, la veritat. I que teníem 16 anys, i això és fantàstic. Sí, és. Quin temps més maco.